Comencem? 1, 2, 3... Sí, ja està. El mòbil, què? El silenciem? Sí, millor. Oh sí! Mai serem rics! Oh sí! Mai serem rics! No tens ni no res, però tots hi trobats. Tu ni al revés, el rellotge boig el temps. 3, 2, 1. No t'anem voltant, dies sense tren, perseguint el vent, però d'aquest vent que ens empeny. 3, 2, 1. Oh sí! Mai serem rics! Oh sí! Mai serem rics! Els Feidun, del Baix Montseny, a l'Incívic Zone. El mític grup de post-hardcore ha estat una de les 4 bandes que aquest dissabte a la nit han participat al concert del 25è aniversari de l'Incívic Zone. Com ells, també ho han fet Tano, de Capaces i Cru, una ballada musical que ha estat tota una celebració d'un quart de segle de música en directe, que ha convertit la petita sala del centre cívic en tot un referent de l'escena alternativa a tot el país. Incívic, és el centre cívic, és in de cívic. Home, l'incívic. Sisplau. Espontani, Petons. Sí, l'Incívic Zone de la Fonteta, sí. Molt bé, això, molt bonic ahir. Sí, són bastant incívics, però això és el que ens agrada, que són incívics. Nosaltres diem sempre la merda del comercial i ells també mica el mateix. Fa 25 anys que no tenia res al cap com ara i per això podem arribar als 25. Me'n recordo que vam anar a veure un dia els After Feedback a l'Ateneu de Manresa, Ateneu ocupat, i vam dir els podem portar a Sant Feliu i vam parlar amb una banda que avui també tocarà Cru, que era rexista abans, i vam fer el primer concert. I això és com una addicció, que després d'un, vull dir, rodes, coneixes un, l'altre. Jo crec que 600 concerts, pot ser. Pot ser perquè, vull dir, hi havia setmanes que havien fet dels 7 dies de la setmana, poques, però 6 n'havien fet, concerts. Que això també és una animalada. I així, pim-pam, arrodillo. Clar, és bastant... Era més intens, però també érem més joves. No teníem res al cap. Recordo, hòstia, aquesta colla, als principis el difícil que era tenir el material, de que sonés bé, que això era quasi sempre impossible, no? D'anar comprant coses, jo recordo, hòstia, una taula nova, amplis nous, tot això, i la il·lusió que tenien per cada cop que venia un grup una mica més bé, no? Que l'altre més bo, i els veies amb ganes. Els primers bolos que vam fer cap al 2000 va ser aquí, i és la nostra família, aquesta colla. Si no fos per ells no haguéssim tocat. I per tant a Sant Feliu sempre hi ha hagut una certa moguda alternativa, no majoritària, però de gent que insisteix. Jo soc l'Arni, de l'Arcada de Concerts, i sóc el penjat que porto més anys que els de l'Incívic encara. Portem 27 anys. Que aguantar tants anys és molt mèrit perquè sé la feina que porta i això quan t'entra el cuc a dintre de l'underground suposo que ja no te'l treus ja. Ja pot passar que vulguis que estarem allà igualment. Nada, Coya y compañía, que han puesto mucha energía con el Kindax y el Moreno en montar algo en el pueblo y mira, y después de 15 años mira, siguen vivos y van haciendo.
pero ellos dentro siguen fiel a su estilo y esto es lo que le hace especial, ¿no? La sala esta. Una comunitat, no? On ens vam trobar, on vam créixer, tot una miqueta, no? Els concerts, et desenvolupes una miqueta com a persona, no? Vas creixent, vas acompanyant, vas fent amics. Vol dir això, descobrir grups, descobrir persones, canviar de parella. Una miqueta tot això. Estan d'aniversari, fan 25 anys com nosaltres. 25? 25 anys, són molts. Són uns quants. Són uns quants. I per roquers són com els anys dels gossos, s'han de sumar 10 més a cada un, perquè és dura la vida del roquer, Jo quan era jove i vaig començar a interessar-me pel rock and roll, ma mare em deia ells si et treuen aquestes tonteries i han passat 25 anys i no se m'han tret, així que ja m'han donat per perduda. Sí, no sé, molts bons moments aquí. Sí. Sempre marxem contents aquí, sí. Sempre és molt agradable. Sí, algun dia ens encanta aquí de festa també, també el poble també té perill al bar, que està al costat de la plaça. Saps què passa? Que ja no té mèrit. Quan portem 15 anys un festival ja no té mèrit. Tenim molt per la mà, ja no té mèrit. No estem ni nerviosos, ni contents, ni especials, ni res. Això ho diu ell perquè no ha fotut l'ou. No he fet mai res. No he fet mai res. Ja estem. Què passa? No he fet mai res. Què t'hi que vindre? Un del puto Vallès aquí, un de Granollers, els cigarros. David, xupa càmera. David, xupa càmera. Deixaré de treballar. Seieu a la taula, home. Va deixar de treballar fa temps. El moment bo va ser a Can Buixó. Espera, pots borrar i tornar a començar, no? Amb els Gucci. Amb els Gucci. Amb el Goya a Can Buixó. Ensenyar-los on dormirien, ensenyar-los que el lavabo estava net, passant la llengua per allà al pati. Bueno, van flipar. Quin element? Pues això fa relativament poc.
L'altre són moments nits, moments bons, però no saps de què exactament. Al final és allò que si t'agrada una cosa, fes-la tu, pues això va ser el que vam. Això va ser que això és un poble de merda i no hi ha res més. No és que te'l puguis recordar, no, és que no pots recordar. Hi ha tanta música en dilluns, en dimarts, en un dimecres, un dissabte, un diumenge, un dilluns, sempre hi ha concert. Recordar-ho abans dels pitjors, però quan els tornis a veure. Venen a veure'ns aquí, venen a tocar aquí a Sant Feliu, això, que la gent vol tocar aquí. El que s'ha aconseguit és això, que la gent vulgui venir a tocar aquí, perquè van recomanats. Els tracten molt bé aquí. Estan a Barcelona, que a la parada, nois estrangers, i jo allà, i dir-me que van a Sant Feliu a tocar. I jo dic, què dius? Sí, sí. Músics de fora, que de fora, d'Alemanya i d'Inglaterra, que venen aquí a tocar. Aquí han vingut gent que ara estan sortint a la tele. Coneixes algun músic? Bueno, sí, el Juan aquest, com se diu? Juan Colomo. El Joan Colomo. I llavors estem com a casa i això és una joia. Hi ha alguien en l'entrada, estem perdent diners, conya, tio. Avui cobrareu poc, Festa, festa, és festa major. Codinencs i codinenques cantem sense por. Festa, festa, és festa major. Ballem junts sense vergonya fins que surti el sol. Molt bé, tu Pau cauràs i faràs mal. Vaja, home, que estan aquí rodant la peu i esteu aquí fent el mató. Això sí, que... Som fills del rock and roll, que vols, colla? Començarem amb el gel i el cop, l'accident. Cada cop està més gran, Sí. Una mica de fred. Bueno, a part de escenari amb un DM de 19 no es pot fer. És que com es fa l'escenari d'aglomerat, tio? No es pot fer mai d'aglomerat. Però realment què ha passat amb l'escenari? Com ha sigut això? No teniu Pues que la majoria ha guanyat pes. Nosaltres sempre saltem. No han aguantat, ja soc més lleuger. Ara perfecte, ara queda perfecte.
No trencarem. Gràcies. Moltes gràcies. I m'interessa molt connectar-me i explorar el món creatiu que hi ha a l'underground. Underground. No s'escriu amb R, underground? Sí, ja hi és. No, però al mig. Però bueno, que coneixes gent i que és d'agrair perquè al final és com una gran família. O una petita família gran. Aquestes alçades de la pel·lícula i després de tant de temps és com una mena de plec on te vaig a trobar realment els meus amics. Després d'estar tant de temps muntant concerts, doncs acabes coneixent a molta gent, a les bandes, a promotors, tècnics de so i gent que està al voltant i per mi és com una plec. Abans la gent anava a sardanes, doncs nosaltres anem a veure concerts de punk i hardcore i és els nostres diumenges de plec i a ballar i a somriure una mica. No, jo l'única apreciació és, ja que som una pleca així de gent gran, per què no ho fem a un horari una mica més de... Encara més? Però si s'acaba horari de vermut. Abans de mitjanit ja estarem dormint. Ja, bueno, però jo és que a les 9 jo ja soc amb el pijama. He vingut amb les pantufles, quasi bé. He vingut a celebrar els 25, he vingut a trobar-me també amb amics de tota la vida i amigues i a mantenir la flama, no? Una mica les ganes això, no? De reconnectar amb aquest esperit col·lectiu, de fer les coses per amor a l'art, d'intentar transformar el món de la música, la nostra societat, el nostre entorn i a més era una excusa fantàstica per escapar de la meva família. En general, la moguda és una moguda molt petita, tothom es coneix. Està repartida. És molt fàcil al final. Però, per exemple, ara hi ha en Catalunya, perquè són gent de València, País Basc, la resta de la península, Madrid. És que després ens juntem tots i som uns quants. Passa que cadascú intenta defensar el seu espai, que és l'important, sempre apostar per la part local, perquè és on tu més o menys has de defensar, i a més quan hi ha un festival o una cosa més gran ens juntem tots i hòstia, ara som molts, no? Sí, sempre que vens a Sant Feliu hi ha un aniversari, s'ajunten moltes escenes underground de Catalunya i això és increïble, no? Que es faci aquesta trobada i que hi hagi aquest bon rotllo, que tothom tingui ganes de venir a un poble que és tan petit que sempre que dic d'on soc ningú sap d'on és, sempre es pensen que és Sant Feliu de Guíxols i Sant Feliu de Llobregat, i diuen sí, Sant Feliu, i mai és el Sant Feliu que toca, que és aquest. I al final doncs, veure que sí que hi ha gent que ho recorda, no? I que hi ve i que s'hi sent com a casa, doncs és molt bonic. I que hi hagi un circuit, encara que sigui de pobles petits, és el que fa que l'escena underground creixi. Miro càmera, perquè soc presentadora i miro càmera, T'he de mirar tu i l'anava mirant amb ell i pensar, aquí he de mirar, què em toca? I anem a mirar els dos una mica. Pots vindre un dijous a les 12 de la nit i trobar-te amb 10 persones i tots porten el mateix rotllo, t'ho passes superbé. Què diferència, no, l'Incívic de les altres sales? Aquí el tracte. Hi ha un caliu molt especial i et pots trobar a gent gran, a gent jove, a tota mena d'ambientillos, no? Sempre dins del que és el rock and roll, del punk rock, de la canya, però ens podem trobar doncs, a gent molt diversa i molt acollits tots aquí. És casolà, com som Sant Feliu, no? Gent molt campatxana, que no estem pas tancats amb nosaltres mateixos de cap manera, estem oberts al món. També ens estimem molt lo nostre, com és evident, però el món és clau que vingui a casa també, que vingui cap aquí. Indòmita, rebel, frèstega, una paraula que no s'entén perquè vol dir textualment vol dir salvatge, però no seria dir-los salvatge, sinó gent molt autèntica, gent que diu les coses tal com raja i si ens hem d'emprenyar ens emprenyem, i si ens hem de fotre 4 crits ens els fotem, però molt autèntics, molt poc falsos, diguéssim. I això a mi m'encanta, poder estar rodejat de gent autèntica, que diem les coses tal com són. El cantant de Leatherface li va arrencar l'orella amb un paio d'una mossegada. Bueno, tot de sinceri, suposo. Un trosset així. Sí. Però eren hooligans, ells eren anglesos i havien vingut uns anglesos que es veu que eren del seu poble i que no es portaven bé i devien estar aquí de vacances. Sabem molt bé què va passar, de com hi havia 2 anglesos grossos brallant-se. No sé si és una anècdota, no és una anècdota maca. És una bona anècdota. Sobretot veure el cantant de Leatherface amb sang a la boca.
igual que en Micràs i Bernabéu. I a tu? Podem insultar? Per suposat. El públic és collonut d'aquí. És estrany. Ens estem envellint tots, els músics i el públic, i no hi ha una regeneració. És complicat. Sí que n'hi ha, no?, com petits brots, però com a moviment gran és complicat. Però si una cosa està clara, que nosaltres ho fem per passió, no conec a molt poca gent que s'hi pugui dedicar, diguéssim, professionalment a això. Vull dir que és gairebé militància, igual que ells fer aquest tipus de festivals, o la música en directe, per exemple. Porta més desgast que beneficis a nivell econòmic, ni t'explico. Però aquí continuem per militància i amor al rock and roll. Sant Feliu, la música ens va. A aquestes alçades, la música ens va. Jo ara, qui vol que t'ho digui, sóc el president de la coral La Poncella i hem creat una coral rock juvenil. O sigui, imagina't tu, per què? Perquè la música no pot morir mai. I uns ens anem fent grans ja, i per tant hem de fer que la gent que li agrada la música trobi el seu lloc. Que el trobi, no que l'hagi de buscar de forma desesperada, sinó que el trobi, que el busqui però que el trobi. De vegades veus més gent de fora que d'aquí a Sant Feliu i penso que falla una mica que la gent d'aquí no vingui tan assíduament en els concerts que munta aquesta gent. Jo no visc a Sant Feliu de Codines, però si veig algun bolo que m'interessa, jo visc a Granollers i en un moment m'acosto aquí, o vaig a la Roca, saps? I sé que els concerts entre setmana, per mi són millors que els de cap de setmana. I si es munta un concert entre setmana i és a l'Incívic i porten una banda super desconeguda, sempre m'agrada arriscar-me i anar-hi. Si tinc ocasió, m'hi deixo caure. I bueno, la veritat que sempre molt bon ambient i molt bon rotllo. I costa arrossegar la gent a vegades, aquí a la muntanya, però bé. I si hi hagués en Xuri us explicaria que abans que ells multessin per anar torrat venien més. Sí, abans del carnet per punts solien venir més. Hi ha molts revolts. Si el curiós, per exemple, els bolos aquí a l'Incívic van millor entre setmana que cap de setmana. Sí. És màgic. Vens un bolo un dimarts, que tocava una banda d'Islàndia i, hòstia, estava patat. I, hòstia, un dimarts. Perquè no hi ha més oferta. I llavors la gent encara es mou. Però un dissabte és molt més complicat, perquè la gent es dispersa més o va més a les zones cavalló. Però bueno, sempre dic que la gent és sobirana i pot fer el que li doni la gana. Nosaltres hem d'intentar programar que els agradi, però la gent fa que li dona la gana i ben fet que fa. L'únic que hem de fer és enganxar-los a que vinguin i ja està. I no pots queixar-te de la gent perquè no ve o no ve. La gent fa que li dona la gana i perquè li ve de gust. Llavors el que hem de fer és programar coses que els agradin i vulguin venir. Jo sempre que vinc aquí faig mitja hora de cotxe per venir i 3 quarts per tornar. Però la faig perquè m'agrada. Passa que no vinc tot el que voldria, però intento venir el màxim que puc. Vull dir que igualment, per actitud més aviat, perquè I aquesta gent és el que dic, el dia que se'ls acabi la flama aquí a Codines, això s'enfonsa. M'importa un pepino la gent que no va als concerts de Codines. El dia que no hi hagi a l'Incívic o que es falti la Poli aquí, la Poli, la senyora Poli,
sí que tindrem un problema i Codines per mi deixarà d'existir. Jo conec Codines per l'Incívica. Estic contentíssima que fan uns 15 anys que fan el que és la discoteca i vindran molts grups. Nosaltres sempre que fan un concert estem molt contents i ajudem amb tot el que es pot. Si volen gel no s'han de preocupar, tenim màquina i volen... Ara necessito un gabinet. Aquí està la poli. Me deixo el clau que vindrà el de la cervesa. Aquí està. I, bueno, i si parlessis amb el Paco, bueno, és que ell és el seu. Una colla de peluts fent soroll que t'hi cagues, mala gent, mala vida... Jo no sé si aguantaré 15 anys més, perdoneu, però fins ara ha estat molt dur. I jo no m'he fet encara la idea d'aguantar 15 més, o sigui, no ho sé, no us ho fareu. Recordo un dia que en un punt molt àlgid de la nit, quan ja estava acabant un dels concerts, els que estaven tocant, el grup, va començar a desmuntar la bateria i allà s'hi va veure involucrada molta gent. Jo hi era. I no sé què va passar amb la bateria, que com dues noies van acabar com amb la bateria per sobre, amb una barreja de metall i carn allà. Jo era la noia que estava sota la bateria. Com expressar el rotllo d'aquesta colla d'aquí de Sant Feliu que ens han convidat per venir aquest dia tan especial. Realment queda muy cursi, es que es muy cursi todo el rato, pero es el rollo... Al final... No. Vas a vivir a ara vinc jo. 15 anys diu que fan, però si 15 anys sembla poc. En veritat fa 30 que fan concert. Fa més de 15 anys. Els 30 són els nous 15. Els 15 que fan coses d'adolescent, no? Però en veritat fa 25 anys que estan fent concert. Fa 50 anys que fan concert. Això dels 15 ha sigut una excusa rara. Tu estaves fa 43 anys. El Canet va. Tocava aquí el... Xavi, que és Xavi, que per molts anys, guapos, que menys mal de vosaltres. Si no, no sabíem què faríem. Saludo al Seidun, que encara no ha arribat, a veure si arriben ja, i al Càndid que posi les piles, perquè sempre està buscant el teclat, si l'han trobat, el teclat del Lidl. Com que només toca el teclat amb Seidun, vull dir, quan toquen amb Seidun han d'anar a buscar-lo on te l'ha deixat. Bueno, el deuen estar buscant ara, suposo, perquè són els últims a arribar. Però bueno, faran un bolaco, com sempre, i gas a l'eina. I sempre dient, a la merda lo comercial. Anem amb el 58. Bastant curiós això que aquesta banda, Seidun, que era la nostra banda d'infància, diguem-ne, no ens hem separat mai, però tampoc hem fet res, però sempre hi ha vells amics que es troben per celebrar aquest tipus de coses i ens truquen, i llavors això ens fa també trobar-nos a nosaltres, que tampoc no ens veiem. De trobar-nos a nosaltres i a tothom, És maco això de la música per la música sense cap mena d'altra cosa, no? I de la trobada popular per un simple fet de trobar-nos i celebrar. Que això va d'això, suposo. Tots som boomers, penya. Si veieu, no hay regeneración, o sigui, som els que érem, no hi ha més
més joves, Som els que érem, som unos turetillas, Bueno, al igual los griegos son más jóvenes, pero... Quina edat tenen els grecs? 19. Bueno, anem fent grans i nosaltres és això, hi ha moltes cançons que ens porten molt enrere en el passat. Esa nunca la hemos sabido tocar. Però tenim una que es diu Zulo i que parla del lloc on estàvem tot el rato fumant petes quan teníem l'edat per fer això. Y el Zulo empieza todos juntos, ¿no? Una canción muy flamenca. Everyone thinks that innocent. Forget where you came from after some running day. There's no money that is in you, don't take when time begins to pass, Jo aixeco la gent, però els hardcoretes d'ara ja no aixecarà ningú, jo ja sempre em quedo sol i al final dic, l'esquena ja no m'aguanta, saps? Ja aixeco els baixistes i això que no l'aixeca ningú, que no pesen gaire, però els cantants ja no puc aixecar-los, ja no... Jo havia anat a la Roca Karate Punk i tot això, també allà la gent ajudava i era estava més repartit, però ara ja la jovenalla d'ara ja no fa res. Al final aquesta escena semblava que era molt gran, però amb el pas del temps és més reduïda del que penses i abans jo crec que la gent tenia més interès potser per la música feta amb baix, bateries i guitarres i avui no existeix tant aquest concepte potser entre la gent més jove. El meu pare sempre em deia, quants n'éreu? 20. I se'n reia, però 20. Un dia estava pixant aquí a la Cívic amb el Santi Garcia al costat i m'estaven comentant, quanta gent ha vingut? 50. Diu, 50 està de puta mare, colla. Diu, una mitja de 30 i és correcte. I bueno, 30 per 5 euros de preu estàndard, 150, doncs les nostres bandes amigues és el que en molts anys ens hem mogut. És un fenomen feliuenc. Feliuenc, perquè fa molts anys molts grups nacionals i internacionals van tocar en aquests llocs per tothom. A vegades són 3 persones i a vegades són més de 50, depèn. Però és un fenomen que només és feliuenc. Molts grups, molta passió al principi, moltes ganes d'escoltar bona música, no importaven les hores, no importava si començàvem a les 12, a les 1, a les 2, a les 3, ara ja no aguantem. Potser que el concert començava una hora i acabava més enllà del que t'esperaves i potser arribaves una mica rebregat a casa, però bueno, a part d'això sempre sortia molt content d'aquí. Les bandes sempre després de les
acabaven i podies acostar-t'hi i és molt proper i et pots comunicar amb ells i saps, i allò, el feedback amb les bandes sempre ha sigut molt proper, molt pròxim. Aquí hem hagut concerts que no ha vingut ni Cristo, que et pots acabar deprimit i dir passo de muntar més bolos i han seguit endavant, han seguit l'escena. Per mi és una flama bestial el que té aquesta gent. Jo no sé si hagués aguantat aquí fent cada dia i portant-ho tot això, que a més que és una cosa que ells no en treuen, que és a dir, tal com arriben se'n van i s'ha de tenir ganes per això, t'ha d'agradar molt. És una enveja sana que els dic. Que jo sempre quan parlem dels grups i tal, sembla que és molt més important la penya que munta concerts com ells i tal, que no pas les bandes. Les bandes al final és molt fàcil anar a un lloc a tocar. Una gent que du 25 anys deixant-se la pell així, organitzant coses, que és la cosa més frustrant del món, això sí que té mèrit. Fer un grup és molt fàcil, però fer el que fan aquesta colla és de treure's el barret i aguantar 25 anys, ara que ja som vells, i segueixen igual, amb la mateixa energia, amb el mateix espai, un espai increïble. Fa poc vaig vindre i deia, tio, està igual que el primer cop que vaig vindre fot 20 anys, i amb la mateixa gent a la barra, amb la mateixa energia, amb el mateix paret aquesta vermella rara que tenen. És increïble. Això s'ha d'agrair molt. És molt difícil aconseguir que un local estigui obert 15 anys amb música en viu. És pràcticament impossible avui en dia. Recorda que portem 7 anys de crisi econòmica, a més. Per tant, oi? Per mi és com una heroïcitat. Jo veig els dies com avui, que està tot petat, però també és els dies de persones i tal, i que s'ha de picar pedra i que hem d'estar aquí, que porta grups perquè te molen i els que no te molen, doncs ja està. Com és que segueixes tocant la bateria? Mira, per treure l'estrès. A més, és una excusa per sortir de casa. També, saps? És un dia obligat i s'ha de sortir... I a més descarregues, jo descarrego. Me'n recordo dels iaiers, dels Afganistan iaiers, la mítica anècdota d'Antoni. Antoni Oni, saludos Toni. Amb un carnestoltes o no sé què era, es va lligar amb una MILF, cal dir-ho. Es va lligar amb una MILF i li va dir, si surts amb les meves calces a tocar, doncs et convido o una cosa així, no? La Teresa. Sí, i el bo és que el tio, anant com anava amb les calces, només portava les calces, es va caure al terra, el van tapar amb una manta perquè fotia fred, però és que el fill de puta es va aixecar i encara estava així, encara anava així, empalmat. Dius, com t'empalmes, tio? Si jo no em puc empalmar, com estàs tu encara empalmat? Collons, això és rock and roll. Estem una mica palles mirant els cartells que hi ha per l'Incívic dels grups que han passat quan nosaltres encara ens xupàvem el dit una mica al concert.
que deixen que encara de molt. No ho sé, el 50 no, perquè fotrem massa pena ja. De moment aniran fent any a any i ja es veurà. Ara actualment no estem organitzant molts concerts, estem sobre uns 5-6 concerts l'any, que acaben sent 15 grups, al final, 15 grups que passen per aquí a la sala. D'aquí 25 anys tornarem a estar aquí? Hòstia, jo per mi, si fos per mi diria que sí, però aviam si per ells, si és per ells, també, saps? Vull dir que... Perquè quants anys tindràs tu, més o menys? No sé si tindré 90... 90? I no em facis sumar. Home, 90 sí que estaràs. 97, 70... curs. No, a veure, els Rolling Stones encara estan donant-lo tot, no? Hòstia, però aquests tenen calés. Què vols dir? Nosaltres no tenim tants calés. Home, però tio, jo no em puc canviar la sang, tio. Ara que seria molt bo, veure'ns aquí una altra vegada, hòstia, 25 anys i anar a fotre... No crec que poder hi hauria suero més que birres. Bueno. O hologrames. Hologrames. Arribarem amb el taca-taca d'aquí. Desig, bueno, espero que ens convidin al 50 aniversari i que sigui més tard. No, però això, que aquesta penya segueixi així de maca pels temps dels temps i ja ho tenim. Un, quan arriba fins aquí, ja d'alguna manera inserit en la seva vida que hi ha alguna amb la qual estàs connectat per sempre. No? I jo crec que tota la gent que estem aquí som així. No? Som gent que sabem que tenim una pota en el món de la col·lectivitat musical, creativa, artística, underground, que vol transformar la societat. I crec que per mi és un compromís que jo sé que tinc perquè jo sóc així, és la meva essència. I jo crec que la majoria dels que estem aquí som així i crec que ens agrada sentir-nos així, no? Que amb el pas del temps seguirem estant fent aquestes coses. Em va trobar els problemes, però els problemes els va saltant i els va estirar endavant. Vull dir que no... Una vida sense problemes és molt avorrida, ¿no? Perquè l'únic que t'ha fet és que no durin gaire i ja està. Y Coya, mañana te trae un bote de pintura en caso que en 15 años sigas en el Incivic Zone para que no se te ven las canas. Y nada, ánimo y seguir adelante y que seguimos colaborando como hacemos ahora porque nos comunicamos mutuamente para no chocarnos con los conciertos y todo. Y mira, y que os vaya bien y que seguís 15 años más. Y ahora me voy porque se me están quemando las alubias, coño. Haguessis de dedicar unes paraules, un missatge de felicitació, potser a la gent de l'Incívic, no? Aquesta gent que està darrere de tot el món. El Goya, el Moreno, a tota aquesta gent, a les noies, el Quimet, a les noies també, a la Romina, a l'Anna, que són gent fantàstica, que no defalleixin mai, que amb tot el que us pugui ajudar saben que poden comptar amb mi i que de debò diuen que hi ha persones importants a la vida, persones que fan falta i hi ha persones insubstituïbles i ells són part insubstituïble del nostre poble. Fins a quina hora tens permís? Vam dir que acabaríem tard aquest dia. Que no vinguin a molestar. I el Pere què diu? I vaig dir que cap problema perquè som senyors de 30 i 50 anys, vull dir que no hi haurà homes etílics ni... Què més?
Bueno, si voleu una anècdota d'aquí a l'Incívic, un dia estàvem en un concert del Fusiònica i va venir la policia, com sempre passa moltes vegades, i vaig sortir amb el colla i dic, hòstia, tio, què passa? No sé què. I cada bé ens portaven emmanillats ja, perquè són terroristes culturals aquí, no? I va aparèixer un home i dic, hòstia, qui és aquest? És el Pere, és l'alcalde. I era l'alcalde que era actor de teatre o alguna cosa. Bueno, va fer polític, va anar menys. Però era molt simpàtic i es va fotre allà amb la poli i no, agafeu-me a mi si voleu i tal. I hòstia, tio, quin alcalde teniu aquí? Ja que no Granollers m'haguessin deixat que se m'enduguessin, però aquí molt bé. Jo dic que és un poble com Déu mana, respira bé, fa una mica de fred, però bueno. Però bueno, deixa'm fer soroll, que és el que ens agrada i... Qui ets? Fes-te. Pues és guapo. Una mica, home, no ho recarem gaire això, però almenys no ho espatllem més. Hi havia d'allà els Big Packs, vale? I vaig baixar, tot content, emocionat, i de sobte... Collons, pobre tio allà amb el cap allà, que encara no s'havia llevat i que no el vaig veure, bueno... Clar, no s'hi comptava, no? Vull dir, que aquell dia que ells s'actuen tard, llavors es lleven tard, no? Però bé, són anècdotes que no tenen cap mena d'importància, ¿no? Uno me acuerdo que era el guitarrista de una banda famoso, pero no me acuerdo, un inglés que vino. Es que tengo el principio de Alzheimer ya, en nombres no se me dan muy bien. Bueno, yo sí me acuerdo, acompañaste a Duncan Redmond. Ese era. De Toy Dolls, eso. Pocas personas pueden decir que han tocado con este señor, y menos aquí en San Feliu, ¿no? El mundo es un pañuelo. Pero bueno, es curioso que gracias al Incivic, ¿no? Pues estas experiencias en un pueblo como este que no tiene nada. Sí, ¿no? No, ya, bien, ahí en el Civic Zone hemos también tocado en la terraza del Civic con el Paco. Aquí se han intentado siempre hacer cosas y a veces salen las cosas bien y a veces mal. Recordo molt el concert de fa 10 anys perquè vaig entrar i estaven tocant Nueva Volcano i vaig tenir una revelació, en plan, aquesta penya estan fent com un còdic Morse. Jo tinc aquesta memòria com de veure els Nueva Volcano allà com piquen, no? És que l'Albert pica molt, L'Albert pica, i també, bueno, l'Artur, bueno, tots, no? I vaig tenir la sensació com quan un ocell canta, que intentes com desxifrar, en plan, què està dient? I vaig pensar, aquesta penya estan treballant, saps? Estan allà treballant fort i estan allà com pam, i vaig tenir una visió molt curiosa de Nueva Volcano. Aquesta no sé si es pot explicar gaire, però me'n recordo quan encara es podia fumar dins, que van venir a tocar Nueva Volcano, i jo havia agafat uns porros i anava fumant i va acabar el concert i es veu que em vaig desmaiar i just en aquell moment va arribar el meu pare i em va trobar desmaiada i el primer que vaig fer quan em vaig despertar va ser veure-li la cara i de susto i vaig dir mai més. Per què tantes vegades he vingut a aquest poble? De fet, quan hem entrat amb el cotxe li he indicat al teu germà, no, és per aquí, deixa el GPS, puja, tires a l'esquerra perquè clar, he vingut aquí 70 vegades i no sé ben bé per què, segurament per la simpatia de la gent local. Bueno, jo ho considero. Perquè per altra cosa no... Devien fer cargol un dia. Home, amb un altre movia la calma quan cantaves, no? No fa malament aquest. No gaire. No?
Bueno, perquè no gaire, però després de 7 anys sí que et deien, hòstia, molt guai aquell dia que vas tocar allà a Sant Feliu. Per què no m'ho deien aquell dia que ningú va dir res? Exacte. Fa fred i de vegades costa que les paraules surtin, no? Sobretot si són boniques. Sant Feliu té això. Ens van haver d'entreno també per saber el que seria anar a Alemanya a tocar. Set persones, fred. perquè tenen la sala gran, la sala més petita que és com una mena de discoteca així setentera, molt guapa, i avui aquí que no hi havíem estat mai, i tots són bons records, molt bons. Hi ha algunes lagunes també, perquè la festa s'allarga, però tot és molt positiu. Han passat 25 anys, tu com et sents? Bueno, jo em sento bé, em sento amb ganes. Vull dir, jo sempre que es pot, jo estic preparat per muntar coses aquí i anar fent. Em suggereix un lloc on es respecta la música, on la gent disfruta de la música, on qui organitza disfruta de la música i on la gent bàsicament va això, a disfrutar de la música. I clar, a més, com tots hem tocat en diferents projectes i hem anat venint que si amb la Cèl·lula, que si nosaltres, tal, no t'ho sabria dir, però uns quants, no? Els suficients com per crear el que deia, aquesta amistat. Oita, Inés, mira aquí. Tu també, Tu també. Inés, tú que també has tocat a l'Incívic, ¿cómo es tocar el Incívic? Increíble, sobre todo porque la gente que lo organizáis os preocupáis un montón para que estemos a gusto todos los que tocamos aquí y es una manera de cuidar a la gente muy guay, tanto fuera como dentro del escenario. A l'últim concert que vaig gaudir molt, que veníem a tocar també, però després vam estar com a públic veient, per exemple, el Quico Palomar, no? que és un grande de la comarca que... Bueno, el de l'Incívic és una mostra de que realment una cosa només la pots aguantar si tens una determinació molt gran per realitzar alguna cosa més enllà dels diners, més enllà del d'això. O sigui, a la que et passes amb un rotllo econòmic, evidentment tot el rotllo de les nostres músiques i això és deficitari, no?
sí, increïble, clar. I tant. Bueno, i tant que sí. I queda molta nit. Sí, encara que sí, i tant. Vinga, doncs a disfrutar. Merci. Està a punt de plorar, amb els millors moments, si no ho dic jo, tu ho dius Sant Feliu. Conec en Colla, conec en Quim... Són bona gent, són de fiar? Són superbona gent. De fiar no ho sé, tampoc mai he tingut un tracte amb ells de dir, hòstia, me'n fio molt. Rotllo, et presto 600 euros. Però home, sí, no, som, hòstia, molt bona penya. A més una penya que s'han currat, tio, han portat grups superguapos sempre. A casa es mereixerien un monument, als incívics. Ojalà hi hagués a Catalunya més llocs com aquest. I tu et consideres incívic? Jo super incívic. Bueno, no m'han dit res, però he estat fumant tot el rato a l'escenari, des que he arribat. He arribat tard i a sobre he fumat tot el rato. Hi ha hagut un moment que volia dir, puc fumar? Però saps que no diguis res, tu fuma i... Si vols que parli dels incívics, carai, hòstia, un 10, no? Un 12, de 0 a 10, un 12. Bé, saludo a tots els roqueros de Sant Feliu i del món. Potser demà tindrem més temps. Parlar, menjar que ens va bé. Tots queden com sols germans que no pot anar pitjor que abans. Que mai ens ha anat bé, no pot anar més malament. Com que sempre hem fracassat, la derrota és l'estandard. Potser d'un cop de sort. Això que semblava tan fort. De no res, apareixerà una veta que ens farà tira. De no res, apareixerà una veta que ens farà tira. De no res, apareixerà una veta que ens farà tira. Potser demà tindrem més sort que avui. Demà tindrem més sort que avui. Per l'incívic i per nosaltres, què cony.